La Fira del Llibre de Palma, que organitza el Gremi de Llibreters de Mallorca, avui ha tancat la seva 41a edició amb un èxit de públic i de vendes. Els autors més venuts han estat Irene Solà, Climent Picornell, Caterina Barriu i Nazaret Castellanos. Hi ha gent que ve, tens aquest llibre concret específic, i hi ha gent que mira i s'endú el que més li agrada. Nosaltres, per exemple, el més venut ha estat el d'en Joan Marc de Prop, d'en Miquel Segura. Jo són més de novel·la policíaca y también un poco histórica, también me agrada. Miré 2 o 3 y escogí uno que se llama La Princesa Rebelde, que va un poco salir un poco de lo común de lo que son las princesas que buscan su príncipe azul y tal. Realistes. Els de ciència-ficció no m'agraden massa. Aquí no només venim a vendre, sempre ho dèiem, venim a fer amics, venim a fer clients i amics que conservant sempre i són jocs per aprofitar sectorials per molt de motius. Un dels fets destacables d'aquesta edició és la presència de joves, sobretot adolescents, atrets a la fira per la presència d'autors de gran renom de literatura juvenil, com poden ser la valenciana Alice Kellen o Rebecca Stones. Durant els 10 dies que ha durat la mostra, més d'una trentena d'autors han presentat els seus llibres. Avui era el torn de la finalista del Premi Planeta 2022, Cristina Campos, amb històries de mujeres casadas. Sempre dic que no sóc una gran escriptora, però he estat valenta i molt generosa i he parlat de la nostra intimitat i de la sexualitat femenina, no? De matrimonis contemporanis. José Ángel Gómez, de Freds, escriptor gallec de narrativa curta, tenia cua per signar les seves darreres novetats editorials.